tots, benvinguts a Cardats Games, l'últim dia... Estàvem pensant en quins provoca més ansietat, si els homes barbuts o les dones amb tetes grosses. Home, gaire grosses no. Bueno, sí, mira, aquí peixotes aquí que té unes cotes. Homes, dones, tu diries. A les mujeres, va. Aquestes. Ah, ja passat. Vas a pàgina. Les multituds. Multituds. Els avions sense-los. Això em sona ara mateix. No sé què sigui de Ryanair. Home, jo per més puc jo ofegar-me. Ah, sí, no? Sí. A mi també. Home, bé. Tot ho estan fent a la dreta. A mi o les rates? Les rates. Estem tirant tot dreta. Sí. Som de dretes, no pot ser. Ara, Òscar. A mi una pistola. Cuchillos. Bueno, va. Va. Caronada? Sí. Hòstia, però... Bé, sí, sí. hi ha molt llum perquè... Ai, se'ns està fent de nit. Va, engega el llum. va. Hòstia. S'ha fet de dia. T'ho has de carregar l'ABS. No. Ai, espera, que no he girat això. Va. Bé, els ganivets. No! És cara, capullo! Hòstia! Ho he vist negre, ho he vist fosc, perdó. És que és blau fosc. Quina estafa. Ja m'han estafat. Les rates. Ah, cucaratges. No, les rates. Aquesta me la deus, per l'abans. A mi em fan por les cucaratges. Bueno, por no. Por només em fan les aranyes. Però em fan fàstic. Els escarabats no fan res, tio. És una cucaratxa? Vale, va. Oh, espantocells. Pallassos, tio. Bueno, aquest pallasso. A mi els espantocells, els pallassos què? Fan riure, tio. Home, mira aquest. Vale, espantocells. Vísceres. Els vísceres. Ah, ja s'ha acabat? Què passa? Te he alarmado, lo siento. Molt bé, és que no ens hores no alarmant gaire, però... Seguim? Seguim. Bueno, el capítol d'avui anirà de triar entre una foto o una altra. Sí, això es veu. Intenta darte prisa. Cuanto más utilices el instinto, Por más favor. sinceridad habrá en tus respuestas. Vale, para hem que de fer esta ràpid. experiencia resulte productiva para Perquè todos. no pas 10 minuts, això. No, però dic que ho hem de fer ràpid. Perquè... Les vísceres. Ah, Aranyes. no, les rates. Què fas? Em fan por les aranyes. No ho hem decidit, el sabem molt deus a mi. Les vísceres. Deia, fes-ho ràpid, pensava que hi hauria temps. O els espantapàjaros. Sí, els zombis mouen. No, es mengen cervells, jo no en tinc, per tant. Les Vísceres. vísceres. I mira que és maco el lloc. Són gossos. Són com gossos. Les vísceres. Dios, putes vísceres. Si estan a totes les putes eleccions. Es muy interesante. Vale. Gracias por responder con tanta diligencia. Estic molt malament aquest paio. Mira, Aranyes, espantapàjaros i vísceres. Menuda Sí, cara psicòpata. Suena una noche de viernes perfecta. Aquest és el que és el dolent. Qui? Aquest amb el germà. Oye, me temo que nos ¿Qué te hemos suena? quedado sin Amb tiempo, el pero doctor Hill i el germà. ya la vemos muy pronto. Tots els assassins. Vale. Mira, té una tortuga. O un T-Rex. On? Aquí baix a l'esquerra. Està difuminat. Sembla una tortuga. Anteriormente, ens hem passat al primer capítol. Ah, mira. Chicos, ¿nos parece que esto es un poquito cruel? Ah, venga, se lo merece. ¡Ana! ¿Qué está pasando? ¿A dónde va mi hermana? Era solo una Sí, broma. la segueix, es mor. Sisplau, que algú mati la tia aquesta. Mira, un tio amb un machete. Corren, els persegueix, cau, mor, cau, morta. Para empezar, debo decir que me emociona un montón poder daros la bienvenida más tarde van una todos. vez Es muy más sinistre a la aquest escapada tio, invernal de Blackwood. Quiero hacer una gran... Jo crec que se li embana una miqueta l'olla. No és mal tio, però se li embana una miqueta l'olla quan es va morir les germanes. O potser s'està content Nunca olvidaremos. perquè s'ha quedat com a fill únic. En honor... Clar, ho heredarà tot, tio. Clar. Si tenen una casa aquí enmig de les muntanyes tenen tot, És un puto picadero, ha de, tenir una ha de casa tenir aquí. pasta la família. Aquí una casa, tenen telefèric, la muntanya és seva.
Deu tenir pasta la família, és El l'únic efecto mariposa. l'únic que heretarà. La pasta que guanyarà el cabron. Esta lo montaña único me que parece le más digo alta que cada vez que No la ho és, escalo. però l'amanecer. Ah, ha passat una hora. Parece siempre igual. Sí, sí, en Josh. L'hermano, el Josh. Fou cara porreta, tot s'ha de dir. Tanto bordado. Bueno. Josh. Bueno, a veure què passarà en Te has Josh o criado en aquí, Chris. Para ti será cada vez más pequeña. Però en Chris està amb la Sam. Supongo que sí. Jo em perdo a vegades. Ah, ¿cuánto Sí, tendréis sí, a més, els comido? personatges Ya noto encara el no síndrome coneixen de gaire. No, però en Chris està amb la Sam. Si te sobra un milloncejo, Sí. te arreglo ese asunto en un santiamén. Mira. Pues ahora quiero Si te decir- solo me cejo. Ah, me lo he dejado. Ah, mira, No, que està... està el relator Matt. Ah, mira, està aquí, està en Matt, està l'Ashley. Todo Falta en la orden. Emily. Sí. Que s'ha quedat sola, l'Emily. Bueno, Sí. más o Perquè en menos. Matt ha anat amb la Me Jess. alegro mucho Amb de Està una Michael. mica emprenyat aquest noi, eh? ¿Qué le No sé pasa? per què. No sé. Coses de negres. Sí, Mira, algú s'espien. un os. Sí, perquè per l'alçada. Chris. Ahora ¿Le controlamos damos Chris, vidilla ¿no? a esto o qué? Sí, tío. Matt y Emily. Preocupar-se, no? ¿Va todo bien? Jo per mi sí, perquè total, el Matt i l'Emily ja sabem què ha passat. Oye, ¿cómo Però vas? ell no. Hem Digo, de debe ser dir muy tu. duro sin tu hermana. Para. Quería decir que... Tranquilo. Sé lo que querías decir, en serio. Mira. Es el pasado. Tan solo quiero que lo pasemos bien, ¿vale? Tal y como hacíamos Ah, antes. tranquil, estan mortes. Anem a veure i a oblidar-nos de tot. Puto chisme. ¿El hada? Lógicamente. ¿Habrá otro modo de entrar? S'ha congelat Hay la... millones de modos de entrar, todos el pan. cerrados. Seguro que hay alguna ventana por ahí que podamos, no sé, abrir a la fuerza. Un momento, ¿insinúas que deberíamos colarnos? És casa seu, no crec que els denunciï per colar-se. Solo lo sería si te denuncio. Ah, Ve tú delante, colega. Jo a partir d'ara en Josh serà el bordau. hola. El bordado. Hola, Chris. Ens l'han de fer, ens l'han de fer. Te gusta estar de vuelta, Exacte, ¿no? ens l'han- Con sí, confianza. sí. Hem de tirar fitxes. Dime, Vale. ¿qué tal estás? Bien, aunque estoy congelada. No me vendría mal acurrucarme junto al O fuego. junto a mi. Junta, Eso exacte. suena muy bien, la verdad. Ah, Però tira més fitxes, tio, ja està. Ja està? Joder, quin filtratge que te'n Chris, tio. Ets una mica preturadet, eh? és que els gais prefereixen anar-se'n amb en Josh. Ah, però és amb el negre. Ah, no, amb el negre. Amb el negre no, amb en Josh. Ashley está El bien bordado. buena hoy, ¿verdad? Ari está bien buena. No le digas eso a mi Tiene una chica. mosquita muerta, pero si te fijas en ella, Què et passa, Solo tu, pienso en fumeta? quitarle esa parca y hacer ángeles en la Però nieve con què li ella. passa a aquest paio? Va ben sortit. No, no, però que està, Deja- tio, déjalo que ja, s'ha déjalo que s'ha ja. pensat qui és aquest tio. Córtate, tío. Quiero decir, bueno, si no vas a tirártela, Oh. quizá Mike esté... Oye, para ya. El Mike se m'està disposat. Tan solo quería Ahora comprobar está en que te la llegaba la Jess, sangre ahí tío. abajo. I amb l'Emily, Sí. el puto amo se'ls folla totes. Escucha, tío, mira a tu alrededor. Mira estas bellas montañas. ¿Ves algún padre? Es decir, ¿acaso puedes imaginar un escenario más perfecto que este con todas sus Aquí té raó. posibilidades Pues sí, erótico-festivas? és exacte. Ashley y tú, por fin solos. Es poden muntar una orgia aquí que ningú s'entera. Ya has Nosaltres. sido el caballero perfecto. I Ahora els quatre que ens toca miren. entrar a matar. De acuerdo. Exacte. És l'oportunitat perfecta per Puede fotre ser. una... Eres un cazador, colega. No tengas Vale, miedo sí. ni piedad. No sabrá ni lo que le ha pasado. Vale, vale. Què vol, que la dormi la violi o què? El que has de fer és empotrar-lo contra la paret i descongelar-ho a base de... Sí, el polvo. Ñigo, ñigo, ñigo. Bueno, no he dicho que tuviese un plan. Pues parecía que tenías un plan. Más te vale arreglarlo, Vale. colega. Si no, a nuestras 4 bellas damiselas se les va a congelar el trasero y por experiencia sé que si eso pasa nadie No se mojará mojarà el el churro. xorro, bé. Todo se basa en saber Ai, romper quin el drama. hielo. Aquí hi ha un destral o alguna cosa, què és? Perfecte. Aquí hi hauria d'haver un astral, no? Mira-la. No, no hi és. Ah, no? Estarà al contenidor. Això és... promet bastant, saps? Segur que va tot bé. Pista encontrada. Sujetachas. Està vacía. Vale, ens hem saltat 2 pistes. Capulano. Vale. No diu res, ha dit 4 M's i ja està. A veure, vés a mirar si es pot obrir tot. I hi ha l'astral. Joder, me quedo sin batería. Ah, he tenido que desactivar el GPS. Hòstia. Vaya, vaya, pero si tenemos a alguien con cerebro, muy buena. Pensa que no contenidor. És un armariet. Vale, ara pugen, rebenten la finestra.
No, està oberta la finestra. No? Joder. Em sembla que no hi havia... que estava oberta, però cap a dins. L'haurien de rementar. No, està. I a sobre és reforçada. Aquesta no la podien rebentar. Ah. Joder. En sèrio s'han deixat la finestra oberta? I porta un any així. Home, suposo que després de morir van marxar tots allà concurrents. Debería haber atendido en I una clase de altra escalada. pala de snow. ¿En la gimnasia? Taula. Sí, la clase de subir por la cuerda. Ah, Vale. Segur que la taula de ¿He snow sido també yo? s'assassina. no, no lo creo. La bombeta que ha patat. Ten, usa esto. Qui és un senador? Sí, un tipo. Oye, Chris, acabo de tener una gran idea. ¿Sí? Saxa. En serio. Vale, cuéntamela. Vale, escucha. Estoy bastante seguro de que he dejado desodorante en alguno de los baños. Si lo usamos con el mechero. Ah, pues ja hi ha No estat te aquest. sigo. ¿De qué nos vale un rolón de desodorante? Es un spray en lata. Ah, Nos fallamos. vale, ya lo vi yo. Pues potser sí que era ella, amb un... Lo que les hacíamos a nuestros amb soldaditos. un desodorant i Cuando la nos motxilla. cepillamos, se apunta con el Però spray. si al volia fer una mechero. broma i va sortir malament. Adiós, cerradura helada. Exacto. Ponte manos a la obra. Yo voy a arreglar un par de cosas. ¿Te apetece una breve? Li aixeca la Jolie, no? No, pero lo haré. Buena suerte, peregrino. Li vol aixecar la tia. Això és una persona humana? Aquí hi ha un altre tòtem d'aquells. Totem? O X. Sí. El tòtem, Groc, no? A veure... És groc. Ei! No és negre. No és negre. Collons, serà Pues gilipolles? deixa't anar. És groc. Doncs aquí hi haurà algú. Sí, l'Emily. Era l'Emily. Això no ho hem Ja d'evitar. la pot palmar, per mi. Aquest no l'hem d'evitar. Vale, aquí... No hi ha res... Hem d'anar a buscar No, el... mira, més taules de snow. Mira, això és una moto de neu. La podíem robar i anar a donar una volta. Sí. Collons, això és una porta de garatge, no? El què? Això, són portes de garatge. Doncs sí. Que donin la volta i passem per allà. Però no hi ha electricitat, ho he dit. Bueno. I què estan, tot el cap de setmana sense llum? No ho sé. Un cactus? Cactus... Ah, mira, aquí brilla algo. Aquí hi Una ha un foto de quadre. família. On te vas? És algo raro, surrealista. Això és un braç d'una noia, no? Un Sí. braç tapant-se la cara i... Mira. Aquí hi ha la Hannah, que té les ulleres. Qué guay. Home, tant com guai. En Josh... No es veu res, tio. Aixeques el matxero i es veu encara més la foto. Bueno, només hi ha un camí, seguirem. Suposo que has d'anar al lavabo, no? A buscar, eh? I quina cara més. ¿Qué ha sido eso? Mira, els carros hi ha una porta. L'esquena de la porta l'ha obert. Vale, entrem. És veritat que teníem l'esprint. Un paisatge... Mira, X. Però sí... Sí, però... Necessito el desodorant. Ja, però aquí potser... Hi pots treure una altra fitxa. Què? Hola, Chris. Muy gracioso. Ah, volia fer ¿Cómo sabías que era yo? Sí. ¿No deberías estar abriendo la cerradura o algo así? Ya voy. Correm, correm. Ui, tots són els quartos d'en Matt. Veus? Els quartos d'en Matt. Ah, sí. Mira. Engeguem la tele. No hi ha electricitat, ho he dit abans. Intentem engegar la tele. I el lavabo on collons estava aquí? Això és un saló. Collons, podíem anar engegant les espalmes. Capullo, mira. Acosta'l un poc més endavant. Seria més fàcil? Aquí hi ha alguna cosa per buscar. Sí, això. Telèfon. Un mensaje nuevo. Ah. Hola, señora
Hola, Washington. Soy yo otra vez, el sargento Tate. Me temo que tengo malas noticias. Uy, Hemos ¿qué pasó? revisado los archivos del caso y no hay nada que hacer. Es un hombre libre Sí, y no estamos autorizados para restringir sus movimientos. qui parla? No Sé sé. que no es lo que quería oír, así que llámeme si quiere conocer más detalles. Així que hi havia algun sospitós. No hay más mensajes. Vale. Vale. Dios. Tenia un sospitós, al cas? Això es veu, però teòricament no... Bueno, això deu ser secret. Investigació. Vaig portar el mandomí, ara? Ah, sí, sí, té. Ves al lavabo? Vale, buscaré. A veure, les habitacions estaven a dalt, no? Suposo. Això vol dir que, a veure, si hi ha habitacions hi ha lavabo. També pot haver-hi un lavabo baix. També veritat. A casa meva hi ha un lavabo a la Hi ha una elecció psicològica que diu que quan hi ha una camí a l'esquerra o a la dreta, la gent sempre tira a l'esquerra. Jo a la dreta, jo sempre faig a la dreta. Jo aniré a la dreta. també. Jo soc d'accés raro. I hi ha llibres? Aquí hi ha un camí o... Allà semblen vinils, no? No, són llibres, no? Són llibres. Una bandera americana, com no? Si haguéssim engegat totes les espelmes que hi havia pel camí, veuríem bastant bé. Però no, Ai. és raó. Ei, tenia molta amistat amb algú. Però com es camina Amb en ràpid? Josh, amb Lilo. Has vist que estàs pujant l'amistat amb en Josh? Sí, esclar, abans he tingut una conversa. Ah, ui, t'has entrat aquí. Aquí hi ha algú a terra. On? Ossos, hi ha com ossos, no? Hi ha a terra? Sí, però no pots mirar. Ah, bé. Hi ha algú a terra, però no, tranquil. I aquí sembla que hi ha algú. Hi ha un quadre molt cutre, Hosti, quina cara, tio. un sofà... Lavabo? No. Dios, on està el puto lavabo? Lavabo... Aquí? Almenys s'obre la porta. Sí. Sí. Hòstia, puto Tio. jacuzzi. Normal que estigui content de que hagin molt les germanes, tio. Mira quin picadero. Sí, sí. Això es veia des de la càmera del... La càmera del telefèric? Sí. Hi havia una càmera que enfocava el jacuzzi aquest. Inferno! Inferno for men. Dios! ¡Hijo de... ¿Qué puñetera. cojones? On, això? No ho sé. Perfecto. Ah, mira, a més no has de tornar cap a baix. Espera, Que se nos doncs. congela el culo aquí fuera. Ah, doncs no. L'únic que si seguim la pista que ens dona aquella imatge hem de tenir cuidado molt fort. Gracias, gracias. Pues Habrá una una nueva cosa cremada, función ¿no? cada Però era día. l'Emi, no sé. Sí. Joder, qué susto me ha dado. ¿Qué ha pasado? ¿Estás bien? Era Collons, l'ha atacat. como un oso, Era un como un tigre oso, o algo así. sí. Oh, pero si es solo un adorable bebé glotón. Baby. Tranquilo, chico. En unos años crecerás. Mira, ara només hi ha 4 aquí dins. Sí. I quants hi hauria d'haver? No sé, hi ha 7 o 8, em sembla. Falta el negre, que està... Ah, mira. Yo no lo definiría Vale, como... doncs hi ha més. Amb les Oh, bosses. Dios, qué gustazo Sí, sí. estar dentro. Y eso que también hace... En Mike està amb la G és apartat. La chimenea. Vale, Todo ara són parece 5. seguir igual. En Matt està amb la G que estan ¿Y cuando apartats, estuvo aquí la policía? 7. I l'Emily, que No ha vés a saber on pasado està, gran cosa últimamente. 8. No. La Mini també és ¿Qué l'assassina. pasa, Cuidado. juerguistas? Puto amo. Sí, sí. Ei! Ponte cómodo, colega. ¿Por El, qué no? el capítol es deia Celos, ¿Por no? qué no? El del joc. Coge tu Hostia, botín, no recuerdo. haz lo que quieras. Total, siempre haces lo que quieres, ¿verdad? Hòsties, hi ha hòsties. Tranquilo, vaquero. Què fem? Desafiar. Desafiar? Sí. Jo també estic d'acord. Ai, no. Joder! Mira, se pots fa? veure el nom... Ah, el- vale. ¿Qué cojones hacías con Em por el sendero? ¿Qué? Os he visto a Em y a ti. Con el telescopio. Antes. Fue una casualidad. Sí, Nos ja. dimos un abrazo al volver a vernos. ¿Eso es ilegal? Desconfiar. Jo demanaria disculpes. Sembla que ho he dit sincerament. Esquira amb moneda. Ah, vale. Tu ets la...
Pedir disculpas, m'he passado. Sí. Claro. Que hi hagi bon rotllo, va. Perdona, ha sido un día No volem que largo, pegui he aquest. exagerado. Volem que es carregui la tia. Tranquilo. Todo bien. ¿En paz? Sí, sí, claro. I tu per què et cau bé en Mike? I per això no vols tenir problemes amb ell. Bé, és el puto amo. És un tio amb carisma. Cuida-la. Filla de puta. Oh, Que mori cremada. Que mori cremada. No et pots acostar directament amb ¿Toda el, la cara? amb el matxero i el desodorant i cremar-li la cara? ¿Disimulada? Ay, No madre, tienes me por qué pasa marcar de tu territorio, cariño. Perdona, ¿qué acabas de decir? ¿No me has oído? Tenías el zorrerío demasiado... Home, que és així, no, Parece Brian? que a alguien le Sí. jode no haber sido la elegida. Has sido la mejor vaca en el desfile del ganado hacia el matadero. Enhorabuena. ¿Cómo os puede llamar vaca, mis reina del baile? Provocar. Eso era innecesario, Jess. Sí, provocar. Oye, todos nos sentimos un poco incómodos. Però ha Jess. començat l'altre. ¿Celoso? Emily es una frígida, ¿verdad? Oye, eso está fuera de lugar. Da Oh. igual. Me importa una mierda lo que pienses. Pero yo puedo pensar. Sigue con notas de mierda, zorra. Ya te arrepentirás cuando te pongas a buscar trabajo. ¿Quién necesita buenas notas cuando tienes talentos naturales que explotar? Con ese culo no podrías ni pagarte una barra de pan Moss. Ah! ¿Acaso crees que eso es un insulto? Me parece que esa zorra está colocada. Provocar, provocar. Provocar. Jessica, tienes que cerrar el Mira, han pico, canviat la història. ¿vale? No. Eres tú quien tiene que dejar de entrometerse en los asuntos de los demás. Zasca. Voy a meterte los asuntos por el culo, zorra. ¿La cosa se pone seria? Porque me apunto a que así sea. ¡Ya vale! No hemos Ya venido está. aquí para esto. Esto no nos Aguafiestas. ayuda. Esto no es lo que Vés a quería. fumar porro, Si junkie. no podemos llevarnos bien ni 10 minutos, será mejor que nos tomemos un descanso. Mike, ¿por qué no echas un vistazo a la cabaña de invitados de la que te hablé? Sí, sí, vale. Un altre picadero? ¿Me acompañas? Pues que s'emporti la tia. Mientras no esté esa zorra. Bé. Pues també, Se eh? llega por ese camino. Home, és l'ex. Al fin se acabó. Sí. Oye, Josh, ¿encendemos el fuego? ¿Y mi mochila? ¿Ah? Mi mochila, la mochilita con detalles de color rosa, la que compré en rodeo. Matt, ¿me estás oyendo? No haguessis portat tu, Oh, soguarra. Dios mío, ¿no te acuerdas? Estaba- portaba Junto a la dos, zapatería bueno, italiana portaba dos, donde compré portaba los dos. zapatos de tacón, donde tiraste un estante mientras babeabas con la chica del mostrador. Oye, fue ella la que me preguntó por mi chaqueta. Claro, porque le interesaba mucho tu chaqueta de graduado de diseño. ¿Por qué odias mi chaqueta? Necesito mi mochila. És que... Tonta mare meva. Hi ha algú del que hagi jugat aquest joc que li caigui bé? ¿En serio? Perquè si és així... Mare de Déu, És per mare tancar-lo de Déu. al La manicomi. habrás dejado abajo en la estación del teléfono. Venga, cielo. No tardaremos. Luego podremos calentarnos. Nos calentaremos mucho. Ai, mare de Déu. Ets tonta, nena. Vale, vamos. Que hi vagi ella sola? Ah, a més l'acompanya i no li fa anar sol. Vés a buscar-me-la que te l'has deixat. Bueno, voy a dar Ara sí que vol anar acompanyada, abans no. Per què serà? Aquesta se'n va banyar a la seva bola? Sí. Càmera al bany, càmera al bany. Exiliados. Exiliados. S'exiliada. A mí me vale. Está muy lejos la cabaña esa. La cabaña esa es el refugio de amor más romántico y acogedor que te puedas encontrar. Ja s'ho han muntat Si bé, lo tio. encontramos. Algo me dice que estamos de suerte. Juega bien tus cartas y puede que tengas suerte. ¡Estrellas porno! ¡Me vais a Hòstia. necesitar! ¿Estrella porno? Pagaría por verlo. Que li dona ¡Qué condons o què li dona? asco! Suposo que les claus, por no? echaros así antes. No pasa nada. Estoy seguro de que encontraréis formas de entreteneros. Diviértete con esos enfermos. Però a veure, aquest vol que aquests es follin. Sí. Vol que en Chris folli amb la Casi se me Ashley. olvida. Sí. I ella amb qui vol follar? Encender Como el porro. ordenador para ver por dónde vais. Está oscuro. Ell té la càmera plena, la casa plena de càmeres i ho grava tot, no? Creo Smoke que weed nos has every day. flirteado conmigo. Vale. ¿Quieres que Jo siga? crec que això, té la càmera plena de... La casa... Vol un trio. ¿Qué? No. Vol un trio. I demà un capítol porno, no? Sí, a veure si hi ha sexe. Apa, adeu. Adéu.